Decenas de personas acudieron el pasado domingo 10 de julio a la exhibición de Agility y Educación Canina que tuvo lugar en Aielo de Malferit, una propuesta organizada por las escuelas deportivas municipales. El passat diumenge 10 de juliol a les 8 de la vesprada, al pati del grup 9 d'Aielo de Malferit es va celebrar una exhibició d'agility i educació canina de la mà de les escoles esportives municipals. Je revois la ville en fête et en délire. Un any més, el recinte es va omplir de desenes de veïns i veïnes del poble que van poder gaudir d'un espectacle caní preparat durant tot l'any. Any rere any, el nivell dels gossos participants és més elevat i s'ofereix un gran espectacle per a totes les edats. L'agility és una disciplina en què els gossos, conduïts pels seus guies, han de superar diversos obstacles en un ordre establert, posant a prova la seva intel·ligència, obediència, concentració, sociabilitat i la seva agilitat. Cal que els participants tinguin les bases elementals d'una bona preparació en obediència i educació canina. L'agility no és una carrera de velocitat, sinó una competició d'habilitat i destresa. Els obstacles són sempre els mateixos, però la posició i el recorregut es modifiquen per tal d'evitar qualsevol mecanització del gos. El traçat del recorregut s'ha de fer en un temps que no pot superar el determinat pel jutge de la prova. La col·locació dels obstacles i l'ordre en realitzar-los els determina el jutge. Un número al peu de cada obstacle indica l'itinerari a seguir. Abans de començar la prova, les guies realitzen un breu reconeixement sense el gos per tal de memoritzar la pista i estudiar la forma de realitzar-la.